Esta nueva orden, más estricta aún que la anterior, establece medidas de intervención en aquellas residencias que no cumplan estos requisitos y somete todas las residencias a la autoridad pública de cada comunidad autónoma. Bona tarda, doncs ja ho han sentit. El ministre de Sanitat recorda que és responsabilitat de les comunitats autònomes el control de les residències de la tercera edat. La situació és molt preocupant en moltes d'aquestes residències, com sabeu. Notícies que ens arriben esfereïdores, gent gran que mor sola a casa seva, o també la letalitat del virus, com dèiem, a les residències d'avis. El coronavirus també continua deixant una empremta molt negra sobre el mercat laboral, en què els ERTOs s'estan disparant. Podem saludar el conseller de Treball, Afers Social i Família, Shaquille El Homrani. Molt bona tarda i gràcies per atendre'ns avui al Tot es mou. No escolto res, eh? No sentim... Ara sí, ens sent, conseller. Ara, bona tarda, li deia moltes gràcies per participar avui del Tot es mou. Abans de parlar amb vostè, el que farem serà repassar les últimes dades sobre el coronavirus que coneixem. A Catalunya, per exemple, les xifres hores d'ara són de 7.864 contagis i 339 morts. La taxa de contagis per cada 100.000 habitants és de 102,5. I pel que fa al total d'Espanya, els contagis són 39.673 i les víctimes mortals 2.696. El nombre de contagis per cada 100.000 habitants són 84,4. I ara sí, conseller, seguim amb vostè. Aquest migdia, com s'escoltàvem, el Consell de Ministres ha aprovat aquestes noves mesures sobre les residències d'avis. Així ho explicava el ministre de Sanitat, Salvador Illa. Sentim-lo. Que són ordres d'obligado cumplimiento para aquellos que tienen la competencia en materia de residencias de mayores, que son las comunidades autónomas. Esta nueva orden, más estricta aún que la anterior, establece medidas de intervención en aquellas residencias que no cumplan estos requisitos y somete todas las residencias a la autoridad pública de cada comunidad autónoma, sea el consejero de Servicios Sociales, sea el consejero de Sanidad. Establece unas medidas estrictas de inspección sanitaria en las mismas y establece y refuerza unos mecanismos de información para que el Gobierno tenga puntual información de que se están ejecutando estas órdenes y se está prestando la atención necesaria en estas residencias de mayores por parte de quien tiene la competencia y la obligación de hacerlo, que son las comunidades autónomas. Bé, conseller, no sé si s'han pogut mirar ja aquest decret, si n'havien estat informats prèviament, i expliqui'ns també a què els compromet, si els atorga més competències o els posa més pressió o totes dues coses. Ens ho hem pogut mirar. Sí que hi ha aspectes que crec que són positius, però que portàvem temps demanant i forma part de les competències que tenim. Nosaltres el que treballem i portem des de fa 3 setmanes amb un call center específic per les residències a l'hora de necessitats d'EPIs, que és el gran tema, i jo crec que això ho he trobat a faltar que parlés el ministre, perquè en les dos consells sectorials de serveis socials, tots els territoris de l'estat espanyol el que han reclamat és EPIs, perquè és l'element clau per assegurar que no siguin un focus d'infecció les residències, i és un dels elements que demana el sector. I després, el que sí que ja portem treballant fa temps és aquest contacte directe per conèixer les situacions. Tenim un call center en el qual poden trucar quan hi ha una situació de dificultats entorn de personal, de dificultats per una qüestió sanitària. Llavors nosaltres el que fem és coordinar-nos amb Salut a Catalunya i poder anar reforçant amb servei d'atenció domiciliària quan tenen una manca de professionals, amb serveis de neteja i especialment introduir àmbits perquè es puguin aïllar els casos i per evitar que tota la residència pugui tenir una expansió de situacions de coronavirus. Hem de tenir en compte una realitat, que les residències tenen les persones més vulnerables davant del Covid-19, que són les persones majors de 80 anys, i a part, en el 93% de les persones que estan en serveis residencials de gent gran al nostre país ja tenen patologies prèvies, amb el que és un còctel perillós, i el que necessitem és la màxima coordinació
i treballar conjuntament amb el sector cada cop que apareix alguna situació complexa. Ara que parlava dels EPIs, sabem que s'han repartit aquests 40.000 equips de protecció individual a les residències d'avis. Les posen al mateix nivell de prioritat que els hospitals, tal com estan les coses en aquests moments, donada la vulnerabilitat d'aquestes persones grans? Estan preparant noves mesures per incrementar la protecció dels avis que estan ingressats? Sí, estem treballant i des de bon principi vam situar que era una prioritat i que estava en el mateix nivell de prioritat que l'àmbit sanitari. I això ho vam acordar amb la consellera Vergés, perquè en som conscients que és una de les realitats més importants. Ara estem treballant els nous mecanismes de treball territorial entre les gerències de salut i les direccions de serveis territorials del departament, de la mateixa manera que vam ser el primer territori que ja fa 3 setmanes van prendre decisions que eren necessàries, com és limitar les visites i una setmana després les vam limitar absolutament les visites i treballar amb molts protocols diferents. Sí que tenim noves mesures que volem impulsar, com per exemple la possibilitat de que qualsevol família amb un usuari de residència que no té cap problema de coronavirus, que està en bona situació mèdica i que el responsable mèdic de la residència ho pugui certificar, que la família pugui decidir durant un temps desinstitucionalitzar-la. Per què? Perquè som conscients que al final, quan menys evitem espais molt grans de convivència, més fàcil és aturar al creixement comunitari. També en aquestes línies, ja fa 2 setmanes, vam prendre una decisió que és no fer cap ingrés més en residències, també per tenir aquells espais pensats per ingressos nous per poder fer bons aïllaments de les persones que comencin a tenir símptomes. Ah, per cert, que acabem de saber fa poca estona que la Fiscalia Superior de Catalunya ha obert una investigació per aclarir la mort per coronavirus de 22 persones grans a residències d'avis, concretament a Capellades i també a Olesa de Montserrat, morts que s'haurien produït des de la setmana passada. Quina informació té sobre això? Nosaltres, tant amb la residència de Capellades, que és una residència que ha estat a la zona confinada, va haver-hi un treball específic amb salut i especialment es van moure residents cap a l'Hospital d'Igualada i treballant entorn d'aquesta situació. Amb la residència d'Olesa el que hem fet és activar servei d'atenció domiciliària dintre de la residència, perquè un dels problemes que tenien era la manca de personal. També hem fet contractes específics entorn de neteges importants en aquestes residències on hi ha hagut aquests casos i el que fem és treballar i col·laborarem en qualsevol àmbit a l'hora d'assegurar que les residències es donin les menors situacions possibles entorn del coronavirus, sent conscient que és el col·lectiu més vulnerable davant d'aquesta malaltia. Retrat que estaves fent de la situació que es troba aquesta residència de Caldes d'Estrac, conseller. Doncs és una situació molt complexa, que és la situació que està vivint gran part del teixit residencial d'aquest país, perquè no estava preparat per una situació d'aquesta, i és la realitat que ens trobem. Nosaltres hem estat fent un anàlisi dels més de 1.000 residències de gent gran que té el país. Hem pogut dividir-la en 3 àmbits, les residències tipus C, que són residències molt petites, que no tenen possibilitats d'espais de confinament, perquè aquesta és una de les realitats que ens trobem, residències que s'han anat fent al llarg de molts anys i que són molt petites i que és molt complicat fer el confinament, o residències tipus A que sí que tenen aquesta possibilitat de fer el confinament. I entorn d'aquestes situacions anem actuant. Com ha explicat la mateixa directora, nosaltres ja fa una setmana que vam preveure una situació d'aquest estil i vam dir que no hi hagi cap ingrés per tenir espais habilitats per poder fer confinaments. Les dificultats del confinament amb una persona que té alguna situació de demència en som conscients, però és per la seguretat d'ella i per la seguretat de tots els altres residents, perquè el que som conscients és que quan es trasllada hi ha problemes i perquè hi ha problemes patològics inherents a les persones que estem atenent en residències. Un altre aspecte que és clau
i crec que és important a l'acord en què hem arribat en salut i demostra la preocupació que tenim, és que el dijous, que en principi el ministre ha dit que ha d'arribar aquestes proves ràpides de Covid, s'ha situat en el mateix nivell de prioritat els professionals de les residències dels professionals sanitaris. I això és perquè tots entenem que és la mateixa realitat i ho hem de treballar conjuntament. I a partir d'aquí és el que anem fent dia a dia, treballant dia a dia, com bé ha explicat la directora, enviem EPIs, ara, vull dir, els 40.000 que vam repartir el cap de setmana, ens van donar just per les urgències. Sí que tenim uns criteris perquè fins que no ens arribin aquells que ens han promès des del Ministeri que arribarien i encara no han arribat, nosaltres el que anem fent és això, perquè van centralitzar. Fins i tot ja s'ha donat casos d'alguna patronal del sector residencial que havia demanat EPIs, que els tenia allò compromesos amb un proveïdor, però que no han arribat perquè la centralització ha fet que l'Estat se'ls quedés. Estem treballant, crec que aquesta setmana tindrem un alleujament entorn dels EPIs i això serà una molt bona notícia, i després treballar entorn d'aquestes realitats. És molt més complexa i, pel que explicava la directora, és un tipus de residència com aquestes, que són molt petites, que tenen pocs espais d'aïllament, que no residències més grans on pots treballar els espais d'aïllament de forma més coordinada, i especialment si es dona el cas que, a part, les dues persones d'atenció sanitària de la residència, una està de baixa per una operació i el doctor està ara mateix en aquesta situació de confinament, entenem aquesta sensació dura que estan patint molts professionals. I aquí sí que també vull aprofitar un moment per fer un reconeixement, perquè estem fent grans reconeixements al sector sanitari d'aquest país i l'hem de fer amb grandíssims professionals, però no ens hem d'oblidar de l'esforç que està fent el sector social i especialment el sector de residències. Amb tot el seu ventall de professionals, des de les gerocultores fins a les infermeres i infermers, fins als metges de les residències i també del personal d'altres tipus de residències. Hi ha residències de persones amb discapacitat, que també és una realitat que estem treballant. I s'ha de fer un reconeixement a tot el sector en un moment molt complex on ens trobem una realitat que, a part, afecta especialment per perfil de la malaltia a les persones que tenim. Parlem també, conseller, dels ERTOs. Atenció, perquè fins a més de 1.100 empreses catalanes n'han presentat i l'afectació és de prop de 250.000 treballadors. Això suposa un 8% dels assalariats catalans. I aquest migdia, Javier Pacheco, de Comissions Obreres, deia això, feia aquesta denúncia. No tot el que s'està presentant al Departament de Treball és motiu de la causa de força major que estableix l'estat d'alarma i el seu decret ad hoc que s'ha fet en relació a les mesures que s'han de prendre per suspendre els contractes de treball. Què ha de dir, conseller? Doncs nosaltres ara mateix, a data d'avui, hem rebut 3.781 expedients de regulació amb una afectació a 271.432 treballadors i treballadores, i el que estem fent és resoldre. Hi ha hagut expedients de regulació temporals que s'han resolt negativament, perquè no complien els requisits que marca el Reial Decret, i això no ho permetrem. És a dir, no permetrem ningú que aprofiti aquesta situació per fer expedients de regulació que no estan justificats. Crec que la part més clara i més fàcil a l'hora de la gestió d'aquests expedients de regulació són els que directament són per motius governamentals que han tingut que tancar, i això no és discutible, per motius de l'autoritat sanitària que han decidit que tanquin establiments de lleure, establiments, això és molt clar, i el que fem és un anàlisi de cada expedient. I quan considerem que un expedient no està fonamentat en llei, el que fem és no acceptar-lo. Jo aquí sí que voldria fer un recordatori. Voldria fer un recordatori que és molt important. L'expedient de regulació és l'última instància. Crec que sempre tenim altres mecanismes com de flexibilitat previs, no tan traumàtics. Sí que és veritat que preferim molt més un expedient de regulació temporal que no pas un expedient de regulació d'extinció de llocs de treball. I la realitat és que el fet del Reial Decret que s'ha obert ha fet que tinguem una entrada molt, molt, molt gran d'expedients.
amb el que significa també de capacitat que ha de tenir el departament a l'hora de poder respondre a aquests més de 20.000 expedients que han entrat i cada dia segueixen entrant. Avui han entrat 4.000 expedients nous i hem de tenir aquesta capacitat de fer-ho perquè el propi Reial Decret que va aprovar el Govern de l'Estat el que diu és que si en 5 dies tu no has resolt, el silenci administratiu és positiu. I davant d'aquesta situació nosaltres tenim un sistema molt clar a l'hora de poder avaluar cada expedient de regulació que es presenta a l'autoritat laboral. Deixi'm preguntar-li també, perquè hi ha moltes preguntes que també ens arriben per part dels espectadors, dels autònoms. Quantes peticions han rebut dels que han hagut de cessar l'activitat i es volen acollir aquesta subvenció de fins a 2.000 euros a fons perdut? I encara una altra pregunta, per exemple, un autònom que ho sigui amb una SL no es pot acollir aquestes bonificacions com a autònom perquè és administrador d'una empresa, però si s'atura de cop la seva activitat, i estic pensant, per exemple, en el sector de l'oci, el sector del turisme, què pot fer aquest autònom? Hi ha altres línies. S'han aprovat línies de finançament per part del Govern de la Generalitat per tots aquells empresaris per evitar problemes de liquiditat en un moment com l'actual. Entorn dels autònoms clàssics, hem obert aquesta línia, no tinc ara mateix aquí les dades de quantes persones s'han presentat. Som conscients que es presentaran més persones que la capacitat que tenim, per això també estem treballant en la possibilitat d'ampliar ampliar la partida pressupostària que ens permet aquesta ajuda i en mesura del possible ho farem. I aquells que són societaris, és a dir, que tenen una empresa, el que s'han d'agafar és a les línies que han anat aprovant tant el Govern de la Generalitat com posteriorment aprovat el Govern de l'Estat de liquiditat, que són, crec que, absolutament necessàries. A nosaltres el que ens preocupa aquí és no trencar la cadena de pagaments, perquè si trenquem la cadena de pagaments el resultat serà dramàtic per tothom i hem de poder garantir aquesta liquiditat a les empreses, que és el que es va fer molt ràpidament per part del Govern de la Generalitat, habilitant aquesta línia de préstecs que va explicar el vicepresident de 1.000 milions d'euros que l'ICF garanteix el 75%, que és un exemple per garantir aquesta liquiditat. Perquè aquestes línies de préstec, conseller, no creu vostè que tenen a curt termini un efecte placebo, però a la llarga potser poden resultar un problema si, per exemple, l'activitat no es posa en marxa d'una forma, diguem, o com estava l'activitat a nivell turístic prevista de cara als mesos d'estiu? Si això, per exemple, no es reprèn de cara a la tardor o de cara a l'hivern, què fa aquest empresari que ha demanat aquesta línia de préstec i després es troba que potser no té diners suficients per tornar-ho? És que les mesures hauran de ser complementàries i jo crec que aquí sí que necessitaríem que el Govern de l'Estat agafés l'exemple que vam prendre aquí a Catalunya en torn de, per exemple, posposar els pagaments de tots els impostos, perquè és un exercici que és necessari per donar liquiditat. Ara, el que hem de ser conscients és que estem davant d'una crisi que és sanitària, és una crisi de salut pública, és el primer aspecte que ens preocupa i és en el que ens hem de centrar, però que aquesta crisi també té unes afectacions econòmiques i unes afectacions econòmiques que hem de poder corregir. I això necessitarem en tots els àmbits. Mesures per part del Govern de la Generalitat, mesures per part del Govern de l'Estat i necessitarem també mesures per part de la Unió Europea, perquè o som capaços d'injectar líquid o aquesta pausa tan gran que està tenint l'economia no la podrem redreçar. I això és l'element més clau. I per això toca fer mesures a curt termini que permetin els pagaments, no trencar la cadena de pagaments, però també alhora estar preparant mesures a mig i llarg termini de dinamització del mercat laboral, de dinamització del mercat econòmic, perquè això ens ho trobarem a tot arreu, a Catalunya, a l'Estat espanyol, a Itàlia, a Alemanya, a tot el món. I és la realitat. Jo entenc, i amb el Javier Pacheco en parlem sovint, i entenc la seva preocupació entorn de que s'entrin expedients de regulació, que no són expedients de regulació, però a la vegada també hem de tenir la realitat de que hi ha moltes empreses molt afectades per la pròpia situació econòmica que s'ha generat. I el que ens expliquen les dades és que tindrem segurament, si s'accepten tots, que no s'acceptaran tots, però una gran part sí, 270.000 aturats més el mes que ve. Temporalment, que això és una bona notícia, molt millor temporalment que no definitivament, però la realitat serà aquesta. Sí.
Són xifres que fan vertigen, realment. Conseller de Treball de Shaquille Homrani, moltíssimes gràcies per atendre'ns avui al Tot es mou i resoldre alguns dels dubtes. En queden molts pendents per altres ocasions. Que vagi molt bé.